El Festival OFF, referent internacional de la cultura digital, arriba al Centre de Cultura Contemporània per mostrar-nos els efectes visuals més impactants, entre d'altres secrets del món audiovisual. Un dels plats forts és l'exposició OFFmàtica, compartida amb el Sonar, sobre els retrats i els miralls. El cinema, l'art, la cuina i la música portugueses es deixen veure aquesta setmana al Portugal Convida. La festa de Cluenda es farà dissabte. No us la perdeu. El Festival de Cinema i Drets Humans de Barcelona ens porta una pel·lícula sobre els efectes de la crisi financera a Islàndia. També podreu veure un documental fet pels fundadors de Wikileaks, entre d'altres propostes. I què? Donaria tot el que tinc per oblidar-ho, per guardar les meves... I Jordi Casanovas ens parla al TNC de l'antagonisme entre una família pobra abocada a la delinqüència i una família benestant que té una empresa. Una història catalana és el títol de l'obra, a cavall entre un petit poble aïllat del Pirineu i el barri de la Mina de Barcelona. Feu la vostra tria. La ciutat no descansa el cap de setmana.